El 7 de maig comença als centres públics de la comunitat el període de matriculació per al pròxim curs. És per això que Escola Valenciana ha presentat la seva campanya per a promoure la matriculació en la nostra llengua. El lema d'enguany és Matricula en futur, matrícula en valencià. Des de l'entitat que encapçala Diego Gómez han destacat l'esforç de la societat en favor del valencià en comparació amb el que fa l'administració. També han denunciat que cada any prop de 70.000 alumnes han de canviar a línia en castellà quan passen de primària a secundària. Una campanya que vol ser una guia per a les famílies, un aprenentatge per anar en bicicleta, en la bicicleta del futur, en el vehicle de la sostenibilitat, en el vehicle de la tolerància, en el que nosaltres pensem que cal unir a la solució com a futur, en la bicicleta de l'any de les llengües que es celebra aquest any. Nosaltres, el programa d'ensenyament en valencià d'immersió, com diu la Conselleria, com diu l'IVACUE, l'Institut Valencià de la Qualitat, són els programes òptims que aconsegueixen que l'alumnat acabe en igualtat de condicions en valencià i en castellà. Un domini per igual, amb les mancances corresponents segons l'edat, cap problema. Les imatges de la campanya d'enguany són la presentadora Núria Roca, el porter Andreu Palop i especialment el pilot de motos de Llíria, Héctor Faubel, que ha animat els jóvens a estudiar en valencià. Que per a mi és un luxe estar així representant al valencià, que pense que és la llengua de tots nosaltres, no, del País Valencià, i que per a mi m'ha servit per a moltíssim. No? A més d'aprendre l'idioma dels valencians, també m'ha servit per aprendre altres idiomes com pot ser l'italià, que se pareix moltíssim. A més, que he de dir que en el Campionat del Món pràcticament tot el meu equip tècnic és o italià o valencià, i allí dins del box, dins on tot el món està atent, se parla l'idioma del valencià. L'acte s'ha tancat amb la presentació de l'anunci amb el qual Escola Valenciana pretén incrementar el percentatge d'estudiants que estudien en la nostra llengua, que actualment és del 24,9%. Atenció! Idiomes! Cultura! Futur! Hola, soc Héctor Faubel. M'agraden les motos des que era així de xicotet, i aquest colatge és el que anava jo. Jo he estudiat en valencià perquè ofereix un tracte afectiu, familiar i compromès. Perquè estudiar en valencià té un valor afegit per al futur del seu fill. En el món de les motos es viatja per tot el món i és molt important saber altres llengües. L'ensenyament en valencià garanteix un aprenentatge bilingüe, així amb la facilitat aprendre altres idiomes. Si vols que els teus fills i filles rebin una educació de qualitat, matricula en futur, matricula en valencià. Hola, soc el porter de futbol Andreu Palop i tinc molt clar que estudiar en valencià és sinònim de qualitat. Hola, soc Núria Roca i jo he estudiat en valencià. Hola, sóc el pilot de motos Héctor Faubel i jo he estudiat en futur, he estudiat en valencià. Informa't a escolavalenciana.org.